El passat 14 de març, la sala polivalent del Centre Sociocultural es vestia de gala per acollir la presentació d'un llibre que sorgís com a resultat de la combinació de les lletres de l'escriptor local Vicent Enguís i les il·lustracions de la pintora Maria José Marcó, així com d'una llarga llista de còctels. Són històries amb l'alcohol com a principal protagonista, però sobretot és un treball magnífic on la col·laboració entre els artistes reflecteix una gran complicitat. La sala polivalent del Centre Sociocultural de l'Eliana està avui de gala perquè va acollir la presentació d'Agrados, un llibre de Vicent Enguís en il·lustracions de la nostra pintora local Maria José Marcó. Doncs conteu una mica què és això d'Agrados, perquè el títol té un doble sentit, no és així? Tiene un doble o un triple, efectivamente. Todas las bebidas alcohólicas, como bien se sabe, tienen grados, más o menos. Con lo cual, además de que tienen grados, nos agrada bebérnoslas. Es decir, tampoco fue tan difícil bautizarlo. ¿Y cómo va a estar el proceso creativo de hacer esta obra? El proceso creativo o el descubrimiento de esta obra fue en un pub. Estábamos reunidos, María José y yo, con un grupo de amigos y perseguíamos hace tiempo el buscar un nexo para poder hacer una especie de hibridación poético-literaria, o sea, perdón, poético-pictórica. Y yo me giré en ese momento hacia la barra, vi todo el elenco en los estantes de botellas espirituosas y dije, ya lo tengo, como Arquímedes, Eureka. Se lo comenté a María José, le pareció bien y estamos aquí 3 años después. María José, tú es la primera vegada que te adentres en aquest món d'il·lustrar un llibre i no ho has fet mal acompanyada per a res, no? Al revés, en un amic i de la mà els dos junts creant aquest projecte. Com ha estat per a tu? T'has sentit còmoda? Estic molt ben acompanyada en aquest primer projecte, com tu has dit. Havia fet algunes portades d'alguns llibres, d'algunes revistes, però un llibre completament en il·lustracions meves era la primera vegada. I res, pues, ha sigut un projecte que des del primer moment m'ha agradat molt. Les poesies de Vicente són molt sugerents. Jo no he il·lustrat les begudes espirituoses, he il·lustrat el que ell conta, les seues històries, totes les poesies porten una història a darrere. Hem pegat com una volta per tot el món, per totes les cultures, perquè en totes les cultures s'han fet fermentats o elaborats o còctels, i ha sigut pues, com un taller per a mi pues, que he fet molt a gust, m'he divertit molt, he après molt, i molt estimulant i molt gratificant. Pot ser que este sigui el primer de molts? Ara li hem agafat el gustet i te veurem il·lustrant més llibres? Pot ser que fem un altre llibre. Pot ser que sí. Estem descobrint pràcticament una primícia, no? Alguna col·laboració més va haver. La idea està ja fraguada. Ahora falta que haya tiempo y nos desintoxiquemos de esta embriaguez que tenemos todavía que digerir hoy. El que està clar és que a la crítica i a la gent que ha de llegir-lo li agrada. Veiem ja la sala com es va emplenant a poc, de segur que va ser un èxit, així que sols podem donar-vos les gràcies per haver-nos atès avui i desitjar-vos molts èxits en aquest i en tots els projectes que ens heteu. Un projecte que va captivar el públic assistent, que va emplenar la presentació d'aquest llibre. I alcoholismo, i escritores alcohòlicos.